Entre Orwell i Huxley, per posar una mica el context, jo el que penso és que Orwell imaginava un món on ens dominava allò que ens feia por, no? També pel context del moment en què ho escriu, no? En el 48, doncs, la censura, el feixisme, el control extrem, etc. El comunisme també. I Huxley feia un món on ens dominava allò que ens agrada, que ens fa feliços. I jo diria que el que de moment va guanyant és una barreja dels dos, però potser fins i tot més Huxley que Orwell, no? A pesar que Huxley, si no recordo malament, era previ a l'escrit d'Orwell. I dic això perquè, de fet, una cosa que deia Huxley, que era they fail to take into account man's almost infinite appetite for distractions, i és això, no? Una mica de xarxes socials és l'apetit infinit per les distraccions, pel titular, si vulguem Instagram, doncs per les fotos, pel postureo, no? Que diríem. Però també si veiem més les notícies, i aquí Twitter o Facebook o el que sigui, el titular i el donar-nos un mastegat, més que no pas l'article llarg, de reflexió profund, no? I aquest apetit infinit per la distracció fa que no tinguem temps per la reflexió, no? I llavors, si vulguem, en quant a contingut llarg, tenim infinitat d'anàlisi, però tenim poca síntesi. I això també és part del problema. Aleshores, crec que en aquest sentit les xarxes socials han aconseguit dominar bastant l'escena. Un estudi de Stanford deia que el 60% de la població americana fa servir Facebook com a única font d'informació diària. I aquí és on estem. En quant al reportatge, bueno, el documental jo crec que està molt bé, una mica sensacionalista, també s'ha de dir, no? Una mica bastant, que potser no caldria, perquè ja és un tema prou important i el problema és prou significant, no? Però, bueno, han de vendre també, i s'entén. El que passa és que quina és la solució? Doncs no ho sé, perquè segurament la xarxa social amplifica el que som com a societat. I la solució passa més per uns mateixos que no per les eines, sense menys tenir l'ètica de les eines, que hi ha una ètica en el disseny de les eines i una ètica de les intencions. En el meu punt de vista, aquest documental és una bona porta d'entrada per tot tipus de gent que no en tenien consciència de l'impacte d'aquestes xarxes socials o de la tecnologia en el nostre dia a dia. Hi ha un tema, per mi, destacar que és aquestes tecnologies l'únic que han fet és incrementar i accelerar la capacitat d'accedir a la informació, amb les conseqüències que això té. D'una banda, molta més gent, és com quan es va inventar la impremta, però estil segle XXI, molta més gent té capacitat per accedir a la informació, i això és una bona notícia, quan, si miréssim la piràmide del coneixement, si ens inventéssim el coneixement com una piràmide, quan s'eixampla la base, el vèrtex baixa una mica, i això és normal, o sigui, perquè partint d'una mateixa superfície, i és normal que aquesta acceleració, que aquest canvi en l'ecosistema informatiu hagi fet que tot estigui canviant, que tota la relació que tenen els éssers humans amb la informació és molt diferent. Els dos aspectes que per mi demarquen més la situació actual és l'acceleració i l'escala. O sigui, la capacitat d'acceleració de difondre informació, que té la informació de voltar d'una punta a l'altra del món per tot el planeta, siguin idees, siguin fake news, sigui el que sigui, aquesta acceleració sí que és un fet nou en la història de la humanitat, i aquesta capacitat d'escala. Tu abans podies tenir referents culturals, contemporanis, locals, nacionals o estatals, i ara això, amb aquesta tecnologia actual, això sí que es trenca, perquè és que notícies que eren molt importants avui ja no ho són, perquè anem tan ràpid i arriba tanta gent que aquí són els riscos que jo veig. Pel que fa a aquestes empreses que gestionen les xarxes socials, per mi és com si posessis l'empresa que gestiona les màquines d'escurabutxaques, la CIRSA o així, portant un editorial, perquè el que fan és fer servir les parts més baixes de la nostra psicologia per vendre'ns capacitat d'addicció. En aquest temps de sobreinformació, l'economia de l'escassetat és sobre l'atenció, és el nostre temps. El llibre és la competència, és la pantalla, o sigui, la feina, la competència és la pantalla, les xarxes, la competència és el temps, i llavors qui gestiona la nostra atenció i qui la té més temps és qui té més diners i més poder ara mateix. Llavors aquestes xarxes
el que fan és intentar concentrar el màxim d'atenció possible amb totes les tecnologies que podem fer. D'altra banda, pel que fa a tecnologies actuals de vigilància que es fan amb bona fe, com tot el tema del radar Covid o sistemes de seguiment de ciutadans, tenen un risc perquè generen un estat mental que no s'ha debatut perquè no estem en el moment de debatre, estem tan accelerats que no tenim capacitat ni de reflexió. Però d'altra banda, generen, o un dels arguments que s'ha fet servir sempre és aquell de, si jo no tinc res a amagar, què m'importa que sàpiguin que soc a la feina, que soc al tren o soc al bar? I això m'agrada molt una frase de Snowden que diu dir que no t'importa la privacitat perquè no tens res a amagar és el mateix que dir que no t'importa la llibertat d'expressió perquè no tens res a dir. O sigui, és bastant sintètica, en el sentit de no té res a veure. I a més, què passa amb això del res a amagar, la filosofia aquesta del res a amagar? Primera, que com a ciutadà pensem que no ens afecta. Genera un estat mental de dir, sí, segueixen la gent, però a mi no em seguiran, això no és la CIA, perquè tenim el referent de la Guerra Freda, encara una mica. D'altra banda, no som prou conscients que aquestes tecnologies, siguin les de seguiment per això, siguin les de xarxes socials, aquestes tecnologies permeten a les màquines que ens coneguin millor que nosaltres mateixos, que això Harari ho explica bastant bé. Per què? Perquè ens patronitzen, nosaltres no som tan diferents. Segurament nosaltres tenim patrons de lectura similars i dius, mira, ha llegit això, això i això, i jo potser tinc un eix més cap a la tecnologia i tu tens més cap a la reflexió, una altra persona el té més cap a les ciències socials, però són patrons i els humans no som tan diferents. Què passa? Que aquestes tecnologies ens patronitzen i són reduccionistes i això per mi és un risc cap a la diversitat de la humanitat, o sigui, és un risc en si mateix. Més que no pas que sàpiguin que soc a Sabadell, a Barcelona o a Badia. I ja per acabar... Tira tu, perquè si no... No, digues, acaba. Com a últim punt així de reflexió general i després per anar atacant punt per punt o com vulgueu, és que en tot aquest tema de la privacitat, un punt que m'agrada destacar és que formem part d'un ecosistema. Jo he sigut un privacy nerd, per dir-ho així, he sigut un malalt de veure fins on podem arribar a nivell de privacitat, esborrar-se el WhatsApp, deixar de tenir smartphone, intentar servir tot coses de claus encriptades i coses d'aquestes, però tu ho pots fer, però hi ha dues coses. Una, que ludifiques, que quedes ludita, no de gamificació, sinó que deixes de formar part d'una societat i normalment el que fas és que ho carregues sobre la teva parella, és la teva parella la que ha de portar el grup de WhatsApp de l'escola, el que s'ha d'intercomunicar o qui sigui, que això és dolent, i una altra és que sempre hi ha un punt feble. Tu formes part d'un ecosistema i sempre hi ha un punt feble. Jo puc tenir totes les coses, les fotos de la meva família mega encriptades, no sé què, però que li envia al meu pare, que el meu pare, el seu mòbil és un colador de virus, per dir-ho així, el que li envia una foto al meu pare ja ho tens, i tu formes part d'aquest ecosistema. Llavors, en aquest ecosistema social és molt difícil mantenir la privacitat perquè sempre hi ha una baula més feble que tu. Jo puc no compartir les meves dades amb ningú, però el meu telèfon el tenen 1.500 persones i ells poden, cada vegada que pengen, es donen d'alta una web que diu ¿desea verificar, pasar todos sus contactos para ver si tiene amigos? Sí, ja està, ja el tenen. O sigui, en aquest tema que la privacitat ha de ser és un dret social o hem de tenir aquesta consciència que és un ecosistema entre tots, fins que no afrontem això no tenim o no podem assolir altres debats per mi. Sobre el que deies d'acceleració i escala, com a canvis que provoquen les xarxes socials, i estic totalment d'acord, però jo crec que en falten dos que són molt importants també. Un és la capacitat de personalització massiva. És a dir, hem passat d'un mass media que començava a nivell de societat més o menys a entendre, començava un gruix important de població, no m'atreveixo a dir si majoritari o no, però començava un gruix de població a entendre allò que diu Chomsky, de que la finalitat dels mitjans d'informació és condicionar l'opinió, és fixar estats d'opinió, i per tant, qui compra la Razón i compra l'ABC o qui compra l'Ara o qui compra el que sigui ja sap més o menys de quina corda anirà i per tant hi ha una línia editorial i uns interessos. Hem passat d'aquesta mass media on no hi ha personalització, hi ha una línia editorial però no està personalitzada, és el mateix per tots. Ara hi ha personalització massiva, és a dir, a l'abast del mass media o molt més gran, si fiquem el número d'usuaris de Facebook actius, estem sobre els 2.000 milions, per tant, no hi ha cap mitjà de comunicació amb aquesta capacitat, però al mateix temps amb una capacitat de personalitzar sobre allò que tu vols que no s'havia tingut mai amb un mitjà massiu, no? I això és fonamental pel que deia l'Àlex, per l'economia de l'atenció.
Si volem que tu estiguis enganxat, vull que estiguis enganxat a el que jo et dono, cal que et doni coses que t'agradin. Per tant, he de personalitzar. D'alguna manera, estem el que seria, en aquest aspecte, el somni humit de Goebbels, no? Poder tenir una capacitat de personalització, o si voleu ser dolents de manipulació, però bueno, no hi poso intencionalitat necessàriament, d'influència massiva però personalitzada. L'altre element que va molt lligat a aquest és la transparència dels algoritmes, no? No sabem com funcionen els algoritmes de recomanació de Facebook, per dir alguna cosa. Dic Facebook, però podríem carregar els neulers a qualsevol altre. No sabem com van els seus algoritmes de recomanació. Ho intuïm, s'han fet moltes proves, podem fer certa enginyeria inversa, però o certa interpretació, millor dit, certa inferència. Enginyeria inversa no, perquè és més complicat, no tinguem accés a parts de l'aplicació, però no hi ha transparència sobre què decideixen prioritzar i quan i com i per què. I això és un problema. És més, quan comencem a anar a sistemes d'aprenentatge automàtic no supervisat, no és que no ho sapiguem, és que no podem saber per què el sistema pren la decisió que pren, encara que siguem els creadors del sistema. I això és l'altre problema, no? Aleshores, per una banda, de transparència, imaginem un govern que no ens serà difícil d'imaginar, imaginem un govern que té zero transparència en el perquè d'aquestes decisions. No? El fet de la personalització massiva i de donar-te allò que vols sentir fa que tinguem echo chambers, no? Cambres de ressonància o filter bubbles, en diuen també alguns, on veiem només allò que ens interessa o que està alineat amb la nostra manera de pensar. Això fa que tinguem un sistema on centenars, milers, milions de persones ens donen la raó contínuament. Això és terrible, perquè això el que fa és exagerar, crear més extrems, no? D'alguna manera, el terme mig o els indecisos, o com li vulguem dir, aquesta zona gris, es polaritza. Que bé sé el que explicava Preston en el llibre aquell de les tres Espanyes del 36, no? Deia, no eren dos, hi havia una tercera i el que es fa és polaritzar-la, no? Doncs això és el que passa a escala massiva. Que aquí hi hem de sumar les fake news. Com que prestem més atenció en els temes negatius, conspiranoics, etc, perquè estem cablats d'aquesta manera, perquè no se'ns mengés el lleó, no?, quan vivíem a la caverna. Això és un problema, perquè les fake news, les notícies negatives, etc, tenen més relleu. I, de fet, els algoritmes de Google, que és una de les coses que surten al documental de Social Dilemma, no?, diuen, mira, a YouTube, tu estàs veient alguna una mica conspiranoic sobre, jo què sé, sobre que el Covid és un invent, i et començarà a recomanar temes d'antivacunes, de si els atemptats de l'11S no sé què, dels chemtrails i de més, de més magufades vàries, perquè el tema aquest et tira. I això fa que et tornis més paranoic encara. Aleshores, això és una pèrdua radical d'esperit crític per una banda, però sobretot és terreny adobat per les fake news i per crear aquest passat, que això és una que segur que l'Àlex pot extendre més amb la citogènesi a Wikipedia, no? Que ja ha anat passant. Que possiblement aquí tu, Àlex, podria dir-hi a teva. Per mi, tornant, a mi m'agrada molt fer exemples, estem ara en aquesta era que ens ha tocat viure, la informació, el bit, com vulguis dir-li, és la moneda de canvi. És la moneda de canvi i és qui té el poder, i és el que està canviant tot l'ecosistema. I per mi, tenint en compte que això podia ser un nou despertar a l'era d'Aquari o coses d'aquestes que van dir per la humanitat, i jo penso que això a mig termini serà així, estem vivint els primers anys d'un canvi i hi ha molta gent que se n'està aprofitant perquè no se l'està regulant, perquè per mi és una mena de Far West informatiu. Tenint en compte això i tenint en compte això de les cambres d'eco que comentava el Josep, una de les coses que per mi estan en risc és la curiositat. La curiositat. Hem passat d'un ecosistema on la informació era escassa i anàvem a la biblioteca, anàvem a la llibreria, anàvem a buscar informació i teníem autoritats, sigui el llibreter, sigui el diari, sigui el magazín de diumenge, que ens recomanaven informació i aquesta recomanació era humana i nosaltres teníem una confiança. Hem passat cap a un sistema de feed,
que ens apareix un contingut en la pantalla que ens sembla que ens dona 3 o 4 opcions, al Netflix, ui, ha sortit aquesta sèrie, ha sortit aquesta, i sembla que tens la llibertat de triar, però allò està hiperpatronitzat. I a més no fas l'esforç d'anar a buscar contingut, t'arriba contingut, exactament igual que amb les xarxes socials o que fins i tot quan mires la premsa que també no et mostra el mateix contingut a pantalla depenent del teu historial de cerques. Llavors, això per mi és un repte que cal repensar o cal regestionar. D'altra banda, continuant amb això, és com si agafessis, davant d'aquest escenari es podien haver fet moltes coses, treballar pel bé de la humanitat, però en aquest primer moment de l'era de la informació, de l'era digital, el que estem veient és que els editors de la Pronto, per dir-ho així, o de revistes del Cor, han agafat la redacció dels principals mitjans del món. O sigui, en comptes que els mitjans informatius o les empreses fessin servir un criteri de coneixement humanista, podríem dir fins i tot progressista, el que han agafat és vendre lo fàcil, vendre carnassa, que és el mateix que va passar al principi d'internet, que hi havia pornografia a tot arreu i havies d'anar tancant clics i tot això, i ara sembla que s'ha anat esborrant, o com a mínim està una mica més amagada, doncs diguéssim que fan servir aquest tipus d'algoritmes, aquests trucs de tota la vida, de ficar un titular marrano, és allò de com pot ser que diaris de tot el món, no només de l'ecosistema català, facin servir, s'inspirin més amb el que me dices o en programes d'aquests del Cor de tota la vida que desconec, que no en mitjans de referència. I aquest ecosistema, aquesta guerra pel clic, és el problema. És com que no hi ha un model de negoci basat en la confiança, en la fidelitat, sinó és una guerra oberta per l'atenció. Per mi és el gran repte que tenim ara mateix, és trobar models de negoci que permetin a ecosistemes de gestió de la informació, siguin editorials, siguin mitjans, siguin ciutadans que volen tenir la seva plataforma de difusió, viure del tema. I pel que fa a Viquipèdia, pel que comentaves de la citogènesi, és un tema que no sé si tothom coneix, que explicaré ara, que és que la Viquipèdia és una síntesi d'informació ja publicada, és una tercera font. Què significa? Que nosaltres, per fer un article, que els escrivim voluntaris, podem escriure sobre qualsevol tema, però necessitem fonts publicades. Si jo vull fer un article sobre l'Antonio López, que és un llibre que tinc aquí al davant, doncs hauré de mirar el catàleg de l'Expo que li van fer i faré un resum i citaré, mira, doncs va morir tal daia perquè ho diu a la pàgina 33 d'aquest llibre. Depenent de la qualitat de la informació que jo faci servir com a font i del temps que li dediqui, així d'haver estarà l'article. Què passa? Que, igual que ha passat al llarg de la història del coneixement, si jo fico una informació malament, esbiaixada, incompleta o errònia, i llavors un periodista fa servir la Viquipèdia per publicar el seu article, aquella informació que jo havia publicat com a síntesi esdevé referència per un tercer. Això ens havia passat, ens va passar amb polítics que tenien malament la data de naixement i els mitjans quan van morir deien, hosti, ha mort a l'any, i era mentida perquè tots ho havíem agafat de la Viquipèdia. O sigui, quan la font generalista esdevé font de referència tenim un problema. Nosaltres sempre diem que la Viquipèdia és la porta d'accés al coneixement, però no és el coneixement. Sempre es diu que és el millor lloc on començar una cerca i el pitjor on acabar-la. Igual que les enciclopèdies clàssiques serveixen per adquirir una mica de coneixement de temes o temàtiques que no són de la teva expertesa. Però què passa? Que com que tots anem tan accelerats, Viquipèdia ha substituït el coneixement. O sigui, molta gent diu que sap un tema perquè s'ha llegit l'article sencer. Quan les nostres estadístiques i els nostres anàlisis diuen que el 90% de gent que mira un article només llegeix el primer paràgraf. I aquest ja és el llest de la classe. Aquest és el problema, és que s'ha trencat aquesta cadena. Que igual que ja ningú o molta gent no clica el botó de la notícia amb una notícia de Twitter i retuiteja abans fins al punt que Twitter ha incorporat una tecnologia per dir ei, que està retuitejant una cosa sense haver-la llegit, imagina't com ho ha hagut d'intervenir Twitter, doncs ja llegir l'article de Viquipèdia seria com la fase final del coneixement, quan des del nostre punt de vista hauria de ser la primera. No, si això és només un Reader Digest de tota la vida, un petit resum del coneixement. I aquest és un dels, per mi, dels exemples que expliquen la situació la gravetat de la situació actual, però d'altra banda, com a projecte, la Viquipèdia és una de les grans fites de la humanitat perquè t'explica què podem fer. Ara estem fent una cosa tan avorrida com una enciclopèdia, però t'explica que podríem fer coses molt més xules, com decidir el nostre futur o cap on podem anar, decidir en base a la raó i en base a referències amb textos col·lectius. Que textos pot ser una constitució, pot ser una llei o pot ser el que sigui.
parlaves de la neollengua, no? I lligat amb l'altre, amb el culte de la ignorància, que a més és un escrit que té dies, és un escrit que no és recent, que diguem, no? Jo crec que té a veure amb el que dèiem abans, no? De que el mass media es començava a entendre el social media i la tecnologia, les tecnologies aquestes actuals, perquè al final els diaris també són una tecnologia, però aquestes tecnologies digitals no els entenem en el gruix de la societat amb la profunditat que tenen. I aquí enganxo a un altre text, si vols, que és el d'Arthur C. Clarke, no? Arthur C. Clarke deia que quan no comprenem una tecnologia, aquesta és indistingible de la màgia. Aleshores, jo crec que això és el que estem veient. No entenem la profunditat com a societat dels temes que tenen un impacte important a la societat, no? Com no podem entendre, segurament la majoria de la població, doncs, el Covid en la seva profunditat, com ho entén un viròleg o un epidemiòleg, però tenim tertulians tot el dia que establint càtedra gairebé en això, polítics fent el que bonament poden, no? A vegades criticats perquè estan improvisant, doncs clar, perquè no s'ha viscut una situació així mai abans en el món actual, per tant, gairebé per definició s'està improvisant, no? I això el que fa és afavorir, per mi, jo crec, aquest culte de la ignorància, el que deia Asimov, no? De dir, hem confós el que és la democràcia i ara creiem que la democràcia és que la meva ignorància és tan bona com el teu coneixement. És a dir, que totes les opinions valen el mateix. Hem confós el dret a la llibertat d'expressió, que és que tu i jo tenim el mateix dret a expressar la nostra opinió, amb el fet de que la teva opinió i la meva valguin exactament el mateix en qualsevol tema, i això òbviament no és així, perquè tu tens uns dominis de coneixement que són diferents dels meus, que són diferents dels d'un altre, i en conseqüència no poden valdre igual. No val el mateix la meva opinió sobre el Covid, ja que és el tema de moda ara, no? Que l'opinió d'un epidemiòleg sobre el Covid o d'un viròleg, que òbviament ja entén infinitat més que no jo, que sóc un absolut ignorant en la matèria, no? Per tant, això és el primer que hauríem d'entendre. Si això ho entenguéssim en lloc de pretendre anar en el safreig, això jo crec que ens donaria cert peu a l'optimisme, no? En el moment en què comprenem aquelles tecnologies o aquells fets correctament, o confiem, és a dir, respectem suficientment en un sentit ampli, si em permeteu, les institucions, no? És a dir, la ciència, per exemple, com a institució, o els científics, i el mateix aplicaríem a ciències socials, respectem suficientment les institucions per dir, d'això jo no hi entenc, confio, i aquest és un element clau, confio en aquells que ja entenen en el que diguin, i els deixo fer i els deixo expressar amb una veu per sobre de les tertúlies, això em donaria una intuïció, com a mínim, una confiança i una intuïció sobre cap on van les coses. I amb aquesta comprensió, a diferents nivells, com no pot ser d'altra manera, jo crec que ens dona lloc a l'optimisme, a llarg plaç. I sembla que hi ha símptomes de que comencem a caminar cap aquí, després d'una etapa d'infoxicació i de trencar la confiança en les institucions. Sembla que hi ha símptomes. El cas que deia l'Àlex de Twitter, fent que s'intenta retuitejar directament una notícia, et digui, ei, que els titulars enganyen. I si tu llegeixes primer i poses alguna cosa de collita pròpia. No? O, per exemple, amb Mastodon, que fa temps que hi és, que és una alternativa a Twitter, on les dades les té cadascú en el seu sistema i estan distribuïdes i no centralitzades per una empresa. O amb Telepath, que acaba de sortir fa pocs dies, una xarxa social, que pretén ser un Twitter més educat, on no hi hagi tant d'insult i hiperventilat i hi hagi més calma i més debat, no? El debat que hi pugui haver missatges curts, que també és per veure-ho. Però sembla que hi ha certes iniciatives, certs apunts en una línia correcta, no? Twitter ja ha vingut fent certs intents en temes d'opinió política, d'influència política. Facebook pues sabem que no, que Facebook va dir, mira, passem i això que sigui el que es vulgui, i bueno. La qüestió per mi és com transicionarem cap aquí, com hi anem. En el moment en què hem tingut un gruix important d'aquest soroll, d'aquesta olla de grills, i de que totes les opinions valen igual, i de no entendre unes tecnologies que, no obstant, ens capturen el gruix d'atenció, i en conseqüència, i amb aquests clickbaits, amb aquests missatges petits, doncs fan el que feia Neollengua, limitar l'abast del pensament, ens empobreix la font de llenguatge i les fonts de coneixement,
com ho fem per transicionar cap a aquest nou món. És a dir, a llarg plaç jo crec que són tecnologies que aprendrem a utilitzar bé i que regularem adequadament i que ens podran donar un món millor, que és que tenim avui. Veurem quines tecnologies no comprendrem en aquest moment futur, però com transicionem d'A a B un cop hem vist que són partíceps d'un impacte polític important, no? Com hem vist amb Trump als Estats Units o amb el creixement del feixisme a tot arreu, amb Vox aquí, Salvini, Bolsonaro, etc. No? Per tant, jo crec que aquest és un dels reptes, com transicionem, no? I llavors, també l'altre tema que apuntava l'Àlex, sobre el pesca-clics o el clickbait, els titulars per enganxar-nos, perquè lluitem per l'atenció com a recurs escàs. És una llàstima, però hem passat d'un món on teníem les ments més privilegiades treballant en el desenvolupament de l'ètica o de l'ètica i l'estètica, en la investigació de base, en la investigació aplicada, a un món on tenim un gruix significatiu, no dic que majoritari, però sí significatiu, de les ments més privilegiades del món, treballant en com ho fem perquè la resta d'humans facin més clics en els anuncis que posem. I això és, en la meva opinió, bastant lamentable. Condueix a una destrucció del pensament crític i a un consumisme sense sentit, per tant, a una menor sostenibilitat del món. Per sort, cada vegada hi ha més veus crítiques, també, per tant, hi ha esperances per un canvi, però aquí hi ha una fricció, que tenim dos mons en conflicte i aquí hem de veure com gestionem aquest conflicte. Jo crec que temes que afecten aquests escenaris que comentem i intentant ser positiu, jo continuo recordant que aquestes tecnologies han incrementat, han permès, o sigui, a nivell planetari hi ha més gent alfabetitzada que mai, hi ha més gent accedint a la informació i hi ha més gent emetent informació que mai. I això és una bona notícia. O sigui, tenir veu, poder donar la teva opinió és una bona notícia. Què passa? Per mi, un dels reptes és que aquestes converses, per dir-ho, si es poden dir converses, estan tenint lloc en un espai molt reduït de canals. El problema són els canals. És que el mateix, o sigui, és com si tinguessis 4 jugadors de futbol ficats a l'aula magna de la Universitat de Barcelona. I per què ho explico així? Perquè totes les converses polítiques, converses d'insults, baralles, audiovisuals, d'oci, esport, sexe, tot està tenint lloc en el mateix escenari, en el mateix canal. I tot se'ns passa igual, i tot es condiciona. Llavors, l'escenari, el contingut, la forma, afecta el missatge. I en aquest moment estem tenint continguts multiàmbit en un mateix canal. Nosaltres tenim diverses identitats, diversos comportaments. No és el mateix si estem a la feina, que si estem en família, que si estem amb amics, que si estem en un bar. Però ara mateix tot està tenint el mateix lloc, que és aquestes 4 o 5 xarxes socials que s'ho mengen. I d'altra banda ens pensem que certs espais de poder, sobretot la política, estan massa influenciats per aquests canals, com podrien ser Twitter principalment. Ni un 1 per 1000 de la població mundial, però com que sempre han tingut aquella necessitat de retorn i aquella lluita per l'ego i per la capacitat d'impacte, Twitter ha esdevingut un fals mirall de la societat, que no és tal. D'altra banda, com a coses en referència al llenguatge, una de les coses que més em preocupen és que he sentit a dir a alguns joves que si la lletra desapareix o desapareixerà per la revolució tan i tan gran que estan tenint a nivell de la narrativa audiovisual. Fins i tot els mitjans, ja heu vist aquesta setmana, per exemple, La Vanguardia es rendia i deia que començaven a fer continguts audiovisuals dins del seu web perquè estan veient que la gent no baixa, és que no fem el scroll down de les notícies. Per què he de fer notícies grans si la gent no llegeix? Òbviament, no sóc jo el que ho defensa, però no té res a veure la lectura en diagonal que la lectura lineal en un audiovisual, la capacitat de crítica, pensament, reflexió implicada. Però fins i tot els grans mitjans generalistes s'estan movent cap allà. Llavors, hi ha un risc real de que anéssim o que ens movem o que veure que l'esforç de la paraula escrita perdi força. Val? Tenint en compte aquell optimisme que deia abans, de dir, hosti, si abans... Què passa? Que abans teníem 1.000 persones amb capacitat de publicar i ara tenim 1.000 milions, òbviament el discurs publicat és molt diferent, la qualitat de la informació publicada és molt diferent. I si mires aquelles 1.000 persones, possiblement ara siguin 1.200, i és una bona notícia. Però amb el soroll global que ha vingut tota aquesta nova migració, per dir-ho així, de gent que està publicant informació, sembla que estiguem enmig d'una fi del món. I tampoc és així. El que passa és que compartim canals i és molt difícil que un tuit que faci el Raül sobre una informació que segurament a mi m'interessi el passaré més ràpid que un altre que tingui una tonteria i que m'encengui emocionalment. I a mi, que em considero una persona molt racional, em passa.
I és, hosti, perquè el canal, clar, m'ho estan gestionant les persones que es dediquen a gestió de les addiccions i ho presenten d'una manera o d'una altra. Quina porció de clàssics van arribar via còpies de l'edat mitjana i quantes es van perdre, no? És aquest risc. I una de les coses que hi ha és el del, si ara mateix la tecnologia, totes les dades estan al núvol, això genera una petjada de carboni que és insostenible a mig termini i és molt possible que hi hagi un col·lapse digital. O esborrem tots els historials de Twitter, Facebook, Google, dades, fotos, que hi ha el trilió de fotos que es generen cada dia, o s'esborren, o el planeta no podrà assumir el cost d'arxiu de tota aquella informació, perquè això genera una petjada de carboni que és brutal, no té res a veure amb l'impressió de paper. Llavors, si això passa, és possible que la gent del segle XXII arribi o ens conegui via una mostra de aquella antiguitat tardana nostra de tota la vida. Què passarà? Si serà un tranx, un recull de la informació més de les fites de la humanitat, per dir-ho d'alguna manera, o serà una mostra aleatòria de fotos de gatets, de tonteries que hem penjat al Facebook, de trolejos de Twitter i de fotos random que fa la gent i de càmeres de seguretat. Per mi m'agrada fer aquest paral·lelisme perquè sempre la gent que fa teories de la conspiració i que el món s'acaba i tot això, bueno, sí que estem en un canvi d'era, i òbviament pot anar cap a millor i pot anar cap a pitjor. Però un dels temes és com gestionarem la informació davant d'un eventual col·lapse. I ara estem veient, amb la Covid estem veient un col·lapse social, però darrere venen 2 o 3 ecològics. I aquesta reflexió és una de les que trobo faltar de certs punts de l'acadèmia que estan deixant el debat de la informació i de l'ètica a tecnòlegs, quan no hauria de tenir els tecnòlegs. I trobo faltar certs punts de l'ètica i de la filosofia clàssica que ens ajudin a pensar aquests temes. Sí, enganxant amb això que deies, Àlex, home, no estem a la fi del món, però jo crec que sí que estem a la fi d'un món, o d'alguns mons, i en comencen uns altres, però no només tecnològicament. Ho veiem amb el sistema d'organització econòmica i social dominant de l'últim segle, que és el capitalisme, no? Jo crec que a ningú se li escapa que estem tocant sostre en molts aspectes, i especialment en la sostenibilitat. No comparteixo la reflexió que en fas, però no la premissa sobre el tema de petjada de carboni del cost d'arxiu, perquè passa una mica com amb el peak oil, no? Quan jo era petit, jo soc del 77, i quan començava a ser adolescent, ja es deia que teníem petroli per 10 anys. Bueno, encara en tenim. No dic que sigui bo que en tinguem, dic que encara en tenim, no? Per què? Perquè es feia extrapolant unes tecnologies d'aquell moment, no que vindrien al futur. A dia d'avui s'està treballant ja, per exemple, amb emmagatzematge basat en ADN, i amb una caixa de sabates hi cabia tota la informació que estem gestionant actualment, que és una barbaritat. A dia d'avui, aquí hi ha discussions, però podríem acceptar que entre 1 i 3 dies generem tanta informació com la que hem generat des de l'origen de la humanitat. I cabria en una caixa de sabates. Encara és aviat, storage amb ADN, però el repte és com trobem els clàssics. Com trobem els clàssics en aquesta capsa de sabata? I com es tocaran els clàssics? Amb això ja estic d'acord. Aquesta és la por que em fa. Per això et deia que comparteixo la conclusió, però no la premissa d'un col·lapse en la capacitat d'emmagatzematge. Com trobem l'agulla al paller? Ja ho veurem, no? Sobre el tema del risc de la paraula escrita, totalment. En el text, en la paraula escrita, tenim un canal de comunicació més reflexiu. També hi ha lloc per l'emoció, òbviament, no? Només faltaria. Hi ha ficció, hi ha poesia, en fi, no, un pico d'arts. Però la imatge és totalment emocional. I això ho veiem clarament, si comparem, sense necessàriament establir una preferència política, però si comparem com eren els discursos d'Obama i com són els discursos de Trump, i posant un exemple que ens quedi més lluny als catalans, que sempre és més fàcil, no? Es veu clarament com un discurs és totalment de tocar el baix ventre, de tocar les emocions més antigues, si volem, no? Més atàviques, i un altre és un discurs més intel·lectual. Toca emocions, però per via d'intentar una argumentació més intel·lectual, i arriba menys. Algú ha llegit més bé, per tant, podríem dir que Trump o el seu equip han sabut llegir més bé, que estem en un món on té prevalència la comunicació més emocional que no la racional, no? I això té, segons com s'utilitza com tot, té connotacions importants, no? Però tot i així soc optimista,
A mi m'agrada dir que sóc un optimista impacient, no? Perquè crec que el món està millorant, anem a un món millor a llarg plaç, però no millora prou ràpid ni millora prou ràpid per tothom. Perquè estem generant unes diferències més grans en aquesta visió, no? Què podem fer? Doncs, home, reduir el consum d'inputs curts, d'informació curta, titular, i augmentar el consum d'inputs de reflexió, llegir menys, però que ens porti a més anàlisi i fer la nostra pròpia síntesi, donar-nos temps per a aquesta reflexió, que és difícil en el món d'avui en dia, És difícil, perquè el que deia, tornant a el que deia Huxley, no? Tenim un apetit insaciable per a la distracció i quan arribem cansats al final del dia de treballar, de l'estrès afegit amb el Covid, el confinament, ara llegiria un article de mitja hora, 3/4 d'hora, 1 hora, i llavors em dedicaré mitja hora més a reflexionar-hi, doncs, home, costa, no? Això passar més d'un consum a una producció. És positiu, que jo crec que tenim més producció de contingut que mai. Per bé i per mal, però en general és positiu, com deies tu, Àlex. Si mirem el món dels cuiners durant el confinament, tots s'han posat a explicar com cuinar coses sanes, fàcil, ràpid. Ostres, això és fantàstic, no? Això és fantàstic. Però hem de encara passar més d'un consum passiu a un consum actiu, a una producció, a contribuir a alguna cosa, no? I també seguir fonts que divergeixin del nostre pensament. Trencar els filter bubbles, doncs comença per consumir coses que no ens agraden, que no estan alineades, però que això fa que els motors de recomanació ens portin pensament diferent en allò que ens donen de contingut. I això jo crec que és molt important. Si no, acabem dient, no, si tothom pensa com jo, no? Aleshores, això és molt perillós. I si fem això, acabarem amb una preocupació sana, jo crec. O sigui, i aquesta ja la veiem, hi ha cada cop més preocupació, per molt que sigui incipient, en com funcionen les xarxes socials, què ens aporten, per què passa això, per què em recomana aquesta notícia i no aquesta altra, documentals com el que hem començat parlant, no? de Social Dilemma, i això genera una preocupació sana que hauria de generar una curiositat, i la curiositat en general és bona. Llavors el repte és encaminar-la bé i no creure'ns les teories conspiranoiques, perquè la realitat és massa complexa perquè siguin reals, ja des d'un punt de vista bàsic, no? Però això és important. I aquí hi ha el repte també de l'ètica en la tecnologia. Jo estic amb tu, Àlex, ètica en mans dels tecnòlegs és un problema. Hi ha un ethos a Silicon Valley que ha sigut creixent durant les últimes 2 dècades i que ara veiem transportat aquí amb molts tecnòlegs o gent del món tecnològic, de que la tecnologia és neutra i no té intencionalitat i les eines són les mateixes. I aquí discrepo profundament. És a dir, el machine learning i les bases de dades, hauríem de discutir com es van crear, però bueno, un full de càlcul és neutral, són eines de base. Facebook, Instagram, Twitter no és neutre, és a dir, les tecnologies aplicades tenen una intencionalitat. Hi ha una ètica de les intencions. Aquell que fa armes biològiques, o el científic que va crear el Novichok, no? Que deia això es va fer intencionadament per matar gent. Aquí hi ha una ètica claríssima, no? Anava a dir implícita, però no, hi ha una ètica explícita en el disseny d'aquestes coses. Per tant, hem de ser conscients que la tecnologia no és neutral i té una ètica implícita en el disseny d'aquesta tecnologia i, per tant, hauríem de passar en un món on hi hagi on els comitès ètics, més que buscar jurisprudència i casos, que està bé, busquin també, n'hem de dir, eticoprudència, no? És a dir, hem decidit que això és bo per a la societat o és dolent per a la societat per aquests motius i això es fa públic, com hi ha alguns grups que ja ho fan, i entra en un debat, que no vol dir que les opinions valguin totes iguals, però entra en un debat públic que permet, entre altres coses, començar a tenir consciència, a portar un debat a la societat de l'ètica en el futur, no? El traspassat Stephen Hawking i encara ja és Bill Gates van fer un escrit en el Guardian ja fa uns anys, que un any abans de morir Hawking, on deien hem de posar impostos als robots. I això es va malinterpretar, molta gent va dir, volen posar impostos perquè substitueixi els treballs i mantenir un sistema econòmic que no funciona. No, no. Ells deien, com que la robotització és imparable i és massiva, de fet es calcula que per finals d'aquest any, no sé com el Covid ho ha afectat, no tinc dades, però per final del 2020 es calcula que hi haurà al món, tant entre indústria i a casa, uns 50.000 milions de robots, no són pocs, 50.000 milions de robots, estem parlant de 5, 6 vegades més que humans, deien, el que hem de fer, i especialment en indústria, això sí, és posar un impost per frenar-ne l'adopció temporalment per poder tenir una reflexió serena
de com governem, quins mecanismes de governança hi establim. I quan sabem com governem això, aquest impost i anem endavant. No era per mantenir un sistema de pensions, que pot ajudar i està bé mentre repensem com ho gestionem. Era per com governem, perquè estem anant a una robotització desenfrenada i té molts aspectes positius, moltíssims, però ja estem anant sense saber com governarem alguns aspectes, si voleu pocs, però molt notoris, negatius, com és la quantitat de feines desplaçades que tindrem i que això pot generar una insurrecció, una revolució important o una crisi social important. Per tant, jo vull ser optimista, però soc un optimista impacient, perquè no estem posant esforç suficient en la component ètica. I aquesta ethos de Silicon Valley de que la tecnologia és neutra i que els problemes que creï el software o la tecnologia s'arreglen amb més software o més tecnologia, no ho sento. Hi ha problemes que s'arreglen amb regulació. Per la proliferació d'armes nuclears va caldre regulació. Per la proliferació d'armes biològiques va caldre una regulació, que es compleix d'aquella manera, però ha ajudat, i molt, davant de no tenir-ne. Per tant, hi ha elements en els quals cal una regulació, cal una reflexió ètica, i cal que hi entrin els humanistes, els filòsofs i de més, a donar ajuda i a aportar en aquesta component ètica de la tecnologia. Si no, jo crec que la transició d'aquest món que estem avui a un món millor gràcies a la tecnologia, la transició serà dramàtica, en la meva opinió. Però gran part dels problemes als quals ens enfrontem no són nous per la humanitat. O sigui, com es relaciona en base al poder, a la concentració de poder, a definir el jo davant un lloc on s'està dibuixant. Aquí és on entren els clàssics per fer la cunya. I per mi jo el que trobo a faltar més que mai en un moment on, el que dèiem abans, el canal s'ha centralitzat, per mantenir un ecosistema sa sempre s'ha de fomentar la diversitat. O sigui, necessitem diversificar el canal, fer canals especialitzats, tenir discussions fora dels canals estàndards, generar alternatives de discussió, canals amb uns altres entorns on es pugui fer una reflexió tranquil·la, com podria ser aquesta conversa d'avui i d'altres. Però una altra cosa que m'interessa molt és, jo continuo pensant que la tecnologia més potent que s'ha generat a la humanitat ara mateix és el cervell humà. O sigui, no hem de malmetre aquest cervell humà. I és més necessari que mai allò que deies, aquella proactivitat per la curiositat, per sortir del teu filtre, i els gestors de continguts han de recuperar, sigui com sigui, la figura del divulgador, d'una persona que faci de pont entre el coneixement clàssic, el coneixement bàsic, la ciència bàsica i la ciutadania, perquè no podem deixar aquest pont, no podem trencar aquest pont i deixar-lo a algoritmes. I a més, jo necessito, igual que dius, no, és que no és el mateix tenir un llibreter que tenir Amazon. Segurament Amazon em conegui millor que el meu llibreter, però és que el meu llibreter enriqueix el meu coneixement. No em donarà coses que ja m'agraden, o amb un marge, allò que diuen l'índex de random, per dir-ho així, l'índex d'aventurero, per dir, no, és que a aquest senyor li agraden una mica coses que no li agraden normalment. Però és, per mi, una de les solucions a tot aquest dilema que ens enfrontem ara és recuperar la figura dels divulgadors, de fer canals de divulgació clàssica perquè ajudin i fer servir, al contrari, fer servir aquesta tecnologia de la hiperpersonalització en el nostre favor, per mapejar les nostres comunitats i per oferir-li un vincle que jo pugui estar vinculat, sigui una editorial, sigui un mitjà, sigui una acadèmia, sigui una institució, per base del vincle, perquè recupero la confiança, perquè em donen coses que a mi m'agraden, i perquè m'eixamplen el punt de mires, i perquè, òbviament, la informació que m'arriba via les xarxes genèriques és la informació gratis, seria l'equivalent a la premsa gratuïta que vam tenir fa 20 anys. I és aquí on hem d'afegir valor, i és aquí on hi ha un servei pel qual, en un entorn que nosaltres el que ens trobem és perduts, necessitem jerarquies, i no dic jerarquies d'ordre, dic jerarquies informatives. La gent de dir, es publica massa cosa, i jo necessito que algú em faci una crítica, que és el que ha passat tota la vida, i ara que hi ha més informació que mai, aquest canal s'ha reduït més que mai. I és al contrari, és ara que són més necessaris, que necessitem gent que ens recomani. I dic gent i no algoritmes precisament per això, perquè són molt més potents entenent el context local, personalitzat, familiar i personal, que no una màquina. Però sembla que
que s'ha escurçat, igual que s'ha escurçat la piràmide de coneixement, el que dèiem abans, que la Viquipèdia s'entén com un substitut del coneixement i no hauria de ser així, hauria de ser una porta, s'ha escurçat també la cadena de recomanació. Sembla que alguna persona, perquè ens faci una portada d'un llibre a Instagram, ja me l'està recomanant, jo necessito més informació. Òbviament, això em generarà una dosi d'atenció, però és que tinc milers d'inputs d'atenció al dia. No significa... Sí, un llibre sí, el conec, no el coneixia, però d'aquí a que el compri, d'aquí a que l'entengui, d'aquí poden passar moltes coses. I no només això, sinó hi ha una cosa que tenen molt bé l'arxiu de l'Ateneu Barcelonès, és l'històric de recepció dels llibres, de quan anaven arribant les publicacions al segle XIX i a principis del segle XX, com arribaven a Barcelona i quin impacte tenien en la política local, en la ciència local i tot això. Això és un tema superinteressant de dir com rebem el coneixement i com ens afecta el dia a dia. I tots aquests canals trobo que no s'estan documentant prou, que no es fan servir. O sigui, és com li donem la volta a aquesta tecnologia que és existent i que està per quedar-se i l'aprofitem per difondre el que necessitem, que és una mica de reflexió, una mica d'humanisme i una mica d'ètica, perquè això ho expliquen, es van treure aquestes assignatures com a obligatòries de moltes carreres i ara ho estem patint.